Hola a totes i a tots. Soc la Montse Jiménez, soc docent de secundària al Centre Prats de la Carrera de Palafrugell i soc membre de l'equip de Pedagogia i Innovació de la xarxa de centres de Badruna Catalunya Educació. 36 escoles amb 36 realitats diferents, 36 contextos, 36 poblacions, no? Amb tota la riquesa que la diversitat aporta. I avui compartiré amb vosaltres tot un seguit de reflexions que n'he titulat Inspira, Inspira't, amb un subtítol que és Toolbox en confinament, no? Perquè és una de les plataformes que a mi, al llarg de la meva docència els últims anys, més m'ha ajudat a inspirar-me i també a acompanyar a inspirar. I sobretot perquè penso que en aquests temps és temps de regalar a tots el millor de nosaltres mateixos i és temps també d'acollir amb harmonia el que els altres ens regalin. I per tant, doncs, volia compartir amb vosaltres aquestes reflexions. Primer, parlar d'algun punt de partida, no? D'on som. I el punt de partida per mi és molt essencial pensar que ensenyar des de casa no pot ser de cap de les maneres el mateix que ensenyar des de l'aula, sobretot en una situació que no és planificada, que és inesperada i que és, en certa manera, imprevisible. Per tant, el primer que nosaltres ens hem de preguntar és com ho estan vivint nens i adolescents. I segurament acollir la resposta a aquestes preguntes que tenen els nostres alumnes i acompanyar-los també en aquest procés de dimensió personal. Ensenyar des de casa tampoc pot convertir-se en un món d'exercicis, un reguitzell de PDFs que pengem, tasques rutinàries memorístiques, ni tampoc podem caure en l'altre extrem, és a dir, un reguitzell d'apps una darrere l'altra que anem penjant a les plataformes digitals en els nostres alumnes. Per tant, la segona qüestió és redissenyem tot allò que teníem previst fer. Cal, ara més que mai, redissenyar aquestes tasques. Pensar també que ensenyar des de casa ha de tenir en compte quin és el nivell de preparació que té tota la comunitat educativa. Quin és el nivell de preparació en àmbit digital que teníem els docents, que teníem com a escola, que tenien les nostres famílies i que tenien els nostres alumnes, perquè això condicionarà tant la quantitat com la qualitat del nostre procés digital i del procés de tasques, no? De planificació de tasques que estem enviant aquests dies. Per tant, haurem de pensar el què i el com. I aquest què i aquest com l'he traduït amb 5 qüestions, 5 tips, no? 5 idees que ens poden anar bé o que, almenys a mi personalment, en aquestes reflexions que avui comparteixo amb vosaltres, m'han anat bé. I el primer és dosificar. Dosificar les tasques i dosificar el temps, perquè nosaltres no podem ser docents 7-24 i perquè, tant o més important, hem de tenir temps, nosaltres hi han de tenir temps, els nostres alumnes, per als temps essencials de la vida, no? Que deia Siegel, els 7 temps per un estat adolescent cerebral òptim, no? Un estat cerebral òptim dels adolescents, el temps d'inactivitat, temps d'atenció plena, temps de son, temps de connexió amb els altres, temps de joc, no? I altres temps que contribueixen al benestar emocional de la persona. Hem de motivar més que mai, ho hem de fer sempre, però sobretot cercar tasques engrescadores que motivin vers l'aprenentatge i no que motivin vers una qualificació o vers passar un examen o una prova. Hem d'impulsar destreses, dos tipus de destreses, les personals i les professionals. Pensem en la creativitat, pensem en la comunicació, pensem en la col·laboració, en la ciutadania, també en l'esperit crític. És un moment molt òptim per anar desenvolupant també aquesta visió crítica envers tot el que ens arriba als mitjans de comunicació, de la realitat. Per tant, pensem en aquestes destreses més que en continguts. Hem de tenir en compte el disseny universal de l'aprenentatge. Tots els alumnes se n'han de poder sortir amb èxit. Per tant, haurem de preparar tasques que arribin a diferents perfils i diferents nivells d'alumnat. I haurem de dissenyar experiències reals d'aprenentatge. No haurem de preparar exercicis simplement perquè els alumnes aprenguin a passar proves o a passar exàmens. I davant de tot això, una de les coses que m'agrada compartir és que hem de pensar que l'aprenentatge té lloc en diferents escenaris i en diferents contextos. I, per tant, que els nostres alumnes reben inputs de moltes coses i aprenen de contextos i de fonts molt diferents. I, clar, com podem fer-ho, això, no? Doncs un primer pas és planificar. Planifiquem-nos com a equips docents, com a centres, com a etapes, com a escoles, no? Busquem quina és la nostra estratègia, què busquem, què pretenem i dissenyem aquestes experiències d'aprenentatge d'acord amb els nostres objectius.
pensem en que ens haurem de comunicar i ens haurem de comunicar de maneres diferents en què estàvem acostumats a fer-ho. I, per tant, diferents objectius requeriran diferents mitjans. Diferents tipus d'audiència requeriran també diferents mitjans. I ara més que mai hem de mostrar flexibilitat en oferir aquests canals de comunicació òptims per a alumnes i per a famílies. Hem de pensar en un tercer punt, amb la filosofia, que jo en dic la filosofia IKEA, no? El fes-t'ho tu mateix. Haurem de, com a docents, emprar eines i estratègies que ajudin a l'autoregulació, a l'autoavaluació i a l'autoaprenentatge. Els nostres alumnes s'ho han de fer molt sols. No podem pensar en que tot alumne té un pare o mare al costat que el pot acompanyar en aquest procés. Per tant, facilitem eines i estratègies que ajudin a la seva autoregulació d'aprenentatge i a l'aprenentatge per si sols. No podem estar al costat dels nostres alumnes com ho podríem estar quan els tenim a l'aula. I això és una cosa que hauríem de tenir molt en compte quan dissenyem les tasques que els posem. Un quart punt. Donem feedback. He posat aquí l'escala del feedback, però l'hem de tenir molt en compte, que hem de fer un retorn de tot allò que nosaltres els fem fer o els enviem, no? Podem clarificar, hem de valorar, hem de recollir les seves preocupacions, els seus suggeriments, les seves inquietuds, i hem de suggerir, més que mai. No podem pensar, per tant, el sostre no és la qualificació, sinó aquest seguiment que fem de l'alumne. I un cinquè punt, que és el d'inspirar-nos amb el que fan tots els altres companys, com sempre hem fet els docents, i a nosaltres també ser font d'inspiració, ajudar a inspirar a d'altres en aquelles tasques d'èxit, experiències d'èxit, i mentoritzar. I he arribat en aquest punt, i podrien haver molts exemples, però jo focalitzaré en un, no? Que és el Toolbox, que és aquest repositori d'apps, no? Que ja fa temps que funciona, i que ja he dit al principi que a mi també com a docent m'ha acompanyat molt en el meu propi procés d'aprenentatge i a construir el meu entorn d'aprenentatge. Sabem que és aquest repositori que dèiem ara al principi, que hi ha apps, però hi ha també experiències. I, per tant, el més interessant és que l'experiència, l'app, ja ha trepitjat aula, ja li ha funcionat a algú altre. I això per als docents té una riquesa extraordinària. Són apps classificades per etapes, per nivells, per àmbits i, per tant, és molt fàcil a nosaltres focalitzar en allò que necessitem. I, clar, un tema molt important, no? Que ha d'haver-hi darrere qualsevol tasca, que és la finalitat. Nosaltres hem de pensar per què estem dissenyant allò i per a què, no? Què és el que busquem amb les nostres experiències d'aprenentatge. I en aquest sentit, aquí teniu un enllaç al Google que ha fet amb les diferents finalitats de les experiències que trobeu i les apps que trobeu en el Toolbox. Perquè és un moment en què ens hem de seure i pensar, això per a què ho vull jo? No? Perquè sí que hem de pensar que la tecnologia ha d'estar sempre al servei de la pedagogia i mai a l'inversa, és a dir, és una eina. En aquest sentit, el Toolbox ens ofereix apps i experiències per diferents finalitats, no? Per la gestió d'aula, ens ajuden a gestionar tots aquells aspectes vinculats amb l'aula, ara en aquest cas l'aula virtual. Ens ajuden amb el que dèiem, no? amb poder dissenyar tasques que responguin a aquest disseny universal d'aprenentatge. Tasques inclusives, tasques referents a les diferents intel·ligències múltiples. Sabem que els nens aprenen de manera diferent. Tasques per diferents nivells. Apps que ajuden a inspirar, a motivar i aquest que s'enganxin, no?, a l'aprenentatge, i apps que ens ajuden a implementar, a dissenyar o gamificar l'aprenentatge. Hi ha moltes experiències també vinculades a la gestió de continguts. Tenim apps i experiències que el que fan és treballar continguts, d'altres presentar continguts, compartir aquests continguts i fins i tot editar aquests continguts. Hi ha apps de feedback, de seguiment i d'avaluació. Experiències que ens ajuden a incentivar destreses, no? Experiències tipus els makers a l'aula, el pensament computacional, totes les STEAM, no? Que estan interessant en aquests moments també, i apps per interactuar i comunicar. En definitiva, no? Que el primer pas és per què estem nosaltres dissenyant això i per a què. I aleshores cercar aquesta app digital o aquesta experiència que ens pot acompanyar a nosaltres a la nostra finalitat.
En definitiva, el que es tracta és que nosaltres dissenyem el que dèiem al principi, no? Aquestes experiències verdaderes d'aprenentatge que focalitzin en competències, en destreses, en habilitats dels alumnes. Pensem en incentivar totes aquelles habilitats de pensament d'ordre superior i no ens quedem només a la base, no? En pensament d'ordre inferior, perquè ara més que mai podem impulsar que segueixin dissenyant experiències ells mateixos, que creïn, no? Que inventin, que avaluïn, que valorin, que analitzin. I aquesta és una dimensió molt interessant de l'aprenentatge. En definitiva, el Toolbox el que pot fer és seguir tot el cicle, no? Hi ha apps per tot el cicle d'aprenentatge de l'alumne i que, a més a més, fonamenten tot també el pensament per indagació. I en aquest sentit és interessant. I finalment, l'última reflexió que jo volia avui compartir amb vosaltres, he posat aquí una cita que vàrem compartir amb l'Eva Bach, amb qui he coescrit el llibre Mares i Pares Influencers, i que sí que pensem, no, que hi ha molts moments en què ens hem de preocupar molt menys del currículum i més del que importa als nois i noies, molt menys dels seus resultats i més de les seves necessitats. I pensar que a l'aula, però també darrere la pantalla, el que com a docents fem, com a docents pensem i com a docents dissenyem, pot i de fet ha d'acompanyar sempre la dimensió personal de l'alumne, sigui en digital o no, hem de poder ser capaços d'acompanyar també aquesta dimensió. I cuidem-nos totes i tots i moltes gràcies per poder tenir l'oportunitat de compartir aquestes reflexions amb tants docents dels qui també, doncs, he après. Gràcies.